L'obra el que vol ser és un repàs de l'obra d'Espriu, un espectacle molt amè, molt lleuger, perquè tot públic pugui entendre'l i veure que l'Espriu no era tan hermètic com ens pensàvem, sinó al contrari, que era d'una gran ironia i d'un humor negre i d'una actualitat rabiosa. I llavors, bàsicament, gràcies a la mà privilegiada d'en Jaume Boix, que és el cervell una mica de l'obra, hem anat a buscar la seva prosa en els seus contes. Fem 3 parts, jo a l'espectacle crec que el diferenciem en 3 parts. Una part és una mica de presentació, on veiem el conflicte entre Espriu i en Pla, i llavors entrem en el tema dels contes i finalment entrem una mica més amb alguns poemes més coneguts i per poder també tocar el tema de la mort, que evidentment a ell també li interessava, però sobretot veure un Espriu més agradable, i més proper. El doctor Ripseu, en Jaume, que s'ha inventat el títol, els ninots de l'estrambòtic del doctor Ripseu, és una mica el joc de paraules que li agrada tant a l'Espriu, en els seus mapes, quan construïa Cinera, Lavínia, Conilós i el Faranja, Sefaraz, doncs una mica Ripseu ve a ser l'Espriu. Llavors una mica l'espectacle, és el doctor Ripseu, que l'interpreto jo, és una mica com si mogués els fils de totes les caricatures, de totes les seves titelles que té al voltant, perquè ell, l'Espriu, sempre deia que amb ell hagués agradat ser molt caricaturista, o titellaire. I llavors nosaltres hem jugat amb les caricatures, perquè com que jo no sé manipular, hem jugat amb les caricatures i en Quito Pau ens ha fet una feina extraordinària, i juntament amb la Teresa Vallicrosa, que m'acompanya a la interpretació d'aquesta escenificació, i en Joan Sant Martí, que ha composat expressament, a part de tota la banda sonora que hi ha a l'obra, hi ha 4 poemes que els hem musicat expressament, però imagineu-vos que fins i tot un és una bossa nova. O sigui, Espriu en bossa nova, a veure qui s'atreviria, no? Jo soc actor i soc actor de text, i a mi la paraula sempre m'ha agradat i m'ha entusiasmat. Llavors, quan treballes amb un poeta i entres a dintre i redescobreixes el seu món, doncs sempre et fa una mica més savi, sobretot els que som una mica curts com jo, ens va molt bé perquè ens fa créixer, almenys personalment. L'he redescobert i ha sigut una meravella i l'estem disfrutant molt perquè per alguna cosa és considerat el poeta més important de la segona meitat del segle XX. Bé, primer perquè tots ens omplim a vegades la boca d'aquest nostre país i com ens agrada tant, però a vegades desconeixem grans artistes que han fet que aquest país avanci. Per exemple, l'Espriu ha fet una llista de mots, un lèxic impressionant que diu hem nascut per servir-vos els mots, perquè descobríssim nous mots. Aleshores, això és fonamental, per una banda, perquè ens enriqueix el llenguatge i per l'altra, perquè com a creador de la seva gran obra crec que és important fer-la conèixer a noves generacions i fins i tot en generacions més antigues que està com una mica oblidat. Només falta anar a les llibreries a veure quants llibres d'Espriu trobes, que quasi estan tots esgotats, oi? Bé, intentar voltar el màxim possible, ens agradaria molt. Jo crec que és un espectacle que, per exemple, per estudiants universitaris o de batxillerat, crec que és d'una gran riquesa perquè et fa un mostrari de la seva obra d'una manera amena, no gens feixuga, i que fa que segurament tinguis més ganes d'entrar en la seva obra. Per tant, el que desitgem és poder fer-ho a tants llocs com puguem.